Fotografiar un lloc tan idíl·lic com Morella és fàcil per la bellesa que té la capital dels ports, però quin és el millor lloc per fotografiar-la? Coneixeu la tècnica de l'astrofotografia i què s'ha de tindre en compte a l'hora d'agafar una càmera? Amants de la fotografia, en este reportatge, totes les respostes. ¿Fotografiar Morella es complicado o difícil? És molt fàcil. Fotografiar Morella, el principal és que tens el poble és xulíssim, o sigui, tu pots vindre de tarda, pots vindre de nit, pots vindre en neu, o sigui, cada foto és totalment diferent. Ara sí que hi ha una aplicació, però fins ara era tot prova i error, o sigui, a base de proves i dies i veure per on és la lluna i per on és el sol, i a quina hora, i vas les fotos i no ho acertes, i la lluna deix per damunt del poble en vez de per damunt del castell, a base de fer proves. Quin tipus de material vas gastar per a fer la fotografia que tothom en parla? Sí, per fer la fotografia dels Pirineus vam gastar un telescopi apoyat en una muntura que s'utilitza per astronomia perquè estigués sobre una superfície estable i una càmera en un sensor en molta resolució i molt bona qualitat. La càmera s'acoble al telescopi mitjançant uns adaptadors especials i aleshores aconseguim utilitzar un telescopi com a objectiu en la càmera. La veritat és que la fotografia de nit té un encant especial. Jo crec que, tots els fotògrafos d'ací estem encantadíssims. La fotografia, en principi, era una fotografia molt més panoràmica i molt més llarga. Aleshores vaig decidir agarrar sol un fragment d'esta fotografia. I el fragment que vaig agarrar m'he donat compte que sortia el Picaneto i el poble de Mont-roig a baix. El pas del carret i del revelat ara digital ha sigut el canvi, però a més la llum és la mateixa, els paisatges són els mateixos, les càmeres fan el mateix. La veritat és que Morella és un lloc magnífic per qui ens agrada la fotografia perquè és unes vistes excepcionals de molts de punts de la contorna. La foto per mi és un hobby, una evasió. Acabes la faena, el dissabte de matí te'n vas, t'olvides de la faena i tal, i estàs un rato distret amb els amics, i m'agrada.